Bé, l'Escola de Plàstic de les Preses doncs, ofereix múltiples activitats, com és el model natural, posebrisme, dibuix, pintura a l'oli, pintura a l'aire lliure, aquarel·la, construcció de petits mobles, restauració també de mobles i manualitats. Això és un bon ventall d'activitats. També fem figuretes de fang i totes aquestes coses. Quan es va començar, el que passa sempre, suposo que tot arreu i amb els pobles petits encara més, els nens, que un dels primers llenguatges que tenen és el dibuixar. Aleshores els pares em demanaven a veure si volia donar classes particulars, que la veritat és que això no s'havia passat mai pel cap, fins que finalment em varen venir a buscar per donar classes a una escola d'aquí a la Garrotxa molt important, i llavors sí que em vaig plantejar doncs, de poder tirar una escola endavant aquí a les Preses per donar doncs, a tots aquests pares que m'havien demanat doncs, això, si els hi podia donar classes als seus fills, però que no fos una cosa a casa meva, una cosa particular, sinó que fos una cosa pública a l'abast de tothom. En aquests moments n'han passat 237 persones, la majoria habitualment, normalment doncs, són de la Garrotxa, però n'han vingut del Gironès, del Barcelonès, inclús n'han vingut de la Catalunya Nord, vull dir que ha passat gent de diferents llocs i de diferents comarques. La veritat és que n'han sortit de molt bons i que ja estan donant classes a diferents comarques. Sí. O sigui, clar, són 25 anys, han passat molts anys, ha passat gent molt bona, molt trempada, i que, doncs, que es guanyen la vida ja pintant o donant classes de pintura. Sí. Abans, al començament, era més per nens, però després això ha anat evolucionant, perquè ara ja a les escoles doncs, els ensenyen molt de plàstica, i potser ja, llavors ja no és tan necessari, però tot i així els que fan coses extres escolars, doncs encara en tinc algun, però ara la majoria ja són gent gran, o sigui, bueno, gent gran vol dir adulta, des de 16 17, o 17 anys a 30, 40, 50 i 60 i hasta 70 i pico d'anys de gent que tinguen aquí. Per aquest any, o sigui, tenim moltes coses programades. Evidentment és fer exposicions, visitar museus, que això ja ho venim fent habitualment. El que passa que amb el trasllat de locals, fins que ja no hem tingut un local ja fixe, doncs això ara ho havíem deixat una mica paradet, però ara precisament aprofitant doncs, aquests 25 anys, el que farem és això, és reactivar altra vegada les visites a museus, i vol dir de museus, no vol dir ja els nacionals, sinó que inclús aquest any, doncs, com a cosa extraordinària, tenim pensat anar a Amsterdam, a Holanda, a veure doncs, el Museu d'en Van Gogh, que és una cosa que ens faria molta il·lusió. Destacar em costaria una mica de saber-te dir què és el que ha destacat, perquè és clar, com que fem diferents activitats, és clar, depèn de les edats, doncs, per exemple, doncs, hi ha gent que només es dediquen al pessebrisme, altres només es dediquen a pintura a l'oli, altres doncs, fan aquarel·la. Per tant, una activitat diguéssim, que sobrepassi a les altres no hi és. O sigui, està tot molt repartit. A més, a mi el que m'agrada molt és que cada alumne passi per diferents facetes, o sigui, que ho conegui tot. O sigui, que facin diorames, perquè un diorama no és res més que un paisatge en tres dimensions, que pintin a l'oli, que pintin a l'aquarel·la, que dibuixin, i per tant, després d'haver passat per totes aquestes disciplines, llavors que escollin la que ells més els hi agrada. En definitiva, aquí sempre són jornades de portes obertes, perquè aquí poden venen escoles a visitar, han vingut escoles tant d'aquí com de fora a fer visites, i per tant, tot l'any estem oberts a tothom que vulgui venir. Digue. Sí, mira, jo sempre he dit que una escola, o per exemple aquesta escola, que és la meva, que és la que jo dirigeixo, que no sigui una fàbrica de pintors. És a dir, que jo el que no pretenc és, abans m'has preguntat a veure si n'hi ha gent que s'hi han dedicat professionalment, és cert que n'hi han i que me n'han sortit de molt bons, però la prioritat meva de l'escola no és aquesta, no és fer una fàbrica de pintors, o d'escultors o de pessebristes.
És a dir, no, sinó crear un ambient de gent que siguin receptors de l'art. És a dir, que quan vagin a un museu i contemplin una cèlebre pintura, sàpiguen bé què és el que estan veient i que ho entenguin, perquè sobretot passa moltes vegades, doncs, per exemple, doncs, quan parlem doncs de Picasso o parlem de gent doncs, que fan una pintura molt, molt especial, molta gent diu és que això no ho entenc. Llavors jo el que intento és que entenguin tot tipus de pintura. O sigui, aquí no estem tancats a res, al contrari, estem oberts a tot tipus de pintura, sigui figurativa, sigui abstracta, i aleshores, vull dir, això és el que va donant uns coneixements a la gent que tenen aquí, doncs que coneguin una mica la història de l'art, que coneguin tots els estils arquitectònics, doncs que això trobo que és molt important per la persona. O sigui, que sàpiga valorar, que sàpiga, inclús quan molts em diuen, i d'això n'estic molt content, doncs aquí tinc gent, per exemple, doncs tinc un alumne, per exemple, que li agrada molt anar en bicicleta, i que és una gran atleta anant en bicicleta, però esclar, mira poc el paisatge, però des de que ve aquí a pintar, doncs ara s'ha donat compte de que val la pena de contemplar una mica més el paisatge i estimar-lo més i gaudir-lo més. Aquí a la Garrotxa estem amb una... Mira aquí, com pots veure aquí aquest quadre amb aquest esclat de colors primaverals, doncs que val la pena a vegades de parar-se un moment, deixar la bicicleta un moment o caminar a poc per contemplar aquesta natura tan impressionant que ens envolta aquí a la Garrotxa. El que m'agrada doncs, és portar la gent a museus i poder-los explicar, és a dir, també el que intento, perquè aquí passa una cosa, o sigui, ara les escoles totes van a visitar museus de, jo gairebé et diria, de tot el món. El que passa que a vegades la mainada s'avorreixen perquè els hi fan visitar tot el museu i surten allà emborratxats de quadres que no saben a vegades ni el que han vist, excepte que a vegades, home, hi ha professors lògicament molt bons i que hi entenen molt, i que llavors ja seleccionen una sèrie de quadres. Però jo sempre he pensat, i és el que faig quan anem als museus, a no visitar tot el museu, sinó, a vegades, doncs, per exemple, l'última vegada que he anat a París, al Louvre, doncs em sembla que vam mirar bé, molt bé, cinc o sis obres de tot el Louvre. Ens vam passejar per tot el Louvre, però com si anéssim mirant oi, de paisatges molt macos i quadres molt bonics, però sense entrar en profunditat perquè és impossible. Aleshores, si tu en selecciones uns quants, llavors és quan la gent no s'avorreix i entén, o sigui, aprofundim molt més en aquella obra d'art que estem contemplant.